instal·lació molt habitual en la nostra ciutat. D'altres persones heu vingut de fora i per tant us vull donar aquesta benvinguda a la ciutat i aquesta jornada, aquesta segona edició del BioAgora 2010. Unes jornades que, com deia el presentador, parlareu de finançament, tema cabdal i molt important, d'innovació i també de l'impuls de les iniciatives al voltant dels temes de la biomedicina. I ho fem aquí, a l'Hospitalet, a l'Hotel Hespèria, a un lloc que acull d'alguna forma aquest projecte Biopol. Nosaltres des de la ciutat tenim un interès molt especial i molt específic perquè volem promoure precisament des d'aquest Biopol el desenvolupament i la innovació al voltant de la biotecnologia i també al voltant de la biomedicina. Aquest és un projecte que ja té dos anys de camí i que vol ser, evidentment, un referent internacional. No només tenim la voluntat de ser un referent nacional, sinó que tenim la voluntat de ser un referent internacional. Possiblement tenim el millor espai per al seu desenvolupament. Possiblement tenim també la voluntat, no possiblement, tenim la voluntat també política de tirar endavant aquest projecte. I comptem amb molts elements que fan que aquest sigui un projecte d'èxit. Avui ens acompanyen algunes de les persones que estan ja instal·lades al territori. Comptem amb grans hospitals a la ciutat. Jo crec que som una de les ciutats millor dotades des del punt de vista hospitalari. Tenim aquí representants del CCI, tenim també representants del Duran i Reinals, de l'Hospital Universitari de Bellvitge, un hospital que fa molt poc que va ser reconegut com un dels 4 millors de l'estat espanyol. Per tant, tenim també entre nosaltres un, a més d'un gran hospital, un hospital de referència. Tenim també el campus universitari de Bellvitge, també un centre d'excel·lència, un centre de primer nivell, un campus d'excel·lència internacional otorgat també fa poques setmanes. Comptem també amb centres de recerca de primer nivell, amb l'IDIBELL i tot el que comporta aquesta organització. Comptarem molt aviat, aquest mes, el mes de novembre, signarem un conveni d'aquí pocs dies, crec que és el dia 19, si no estic equivocada, signarem un conveni amb el CSIC perquè el Centre d'Investigacions Científiques pugui instal·lar-se també en aquest territori. Comptem ja també amb projectes reals que començaran molt aviat, com és la creació d'un edifici de Laboratoris Ferrer que molt aviat començarà les seves obres i que tindrà l'oportunitat de portar aquí, en aquest territori, tota la investigació d'aquesta gran empresa catalana. Estem en un espai central, estem al mig, al bell mig del port, de l'aeroport, amb un ús de comunicacions que permet tant a les mercaderies com a les persones una comunicació ràpida i eficaç, i per tant entenem que estem en un espai central. I ja tenim també fa pocs dies, perquè últimament, després d'aquests dos anys d'inici de camí, ha anat madurant aquest projecte i comencen a donar ja fruits tot aquest treball que hem fet tots plegats. Fa pocs dies teníem la consellera Marina Geli amb nosaltres i vam inaugurar un espai, una bioincubadora, on 12 empreses podran començar ja a treballar en aquests espais a la nostra ciutat, en aquest territori, per poder desenvolupar aquesta investigació, traslladar-la ja al mercat. La nostra voluntat és que aquesta investigació no es quedi en els calaixos dels investigadors, en els espais on s'investiga, sinó que surti al mercat i que pugui ajudar a desenvolupar aquestes investigacions. Per tant, tenim també un territori central, un territori per transformar i un territori per desenvolupar. Per tant, tenim el millor espai,
tenim la implicació de les institucions, he parlat de la Generalitat, he parlat de l'Ajuntament, evidentment, he parlat de l'Estat, he parlat dels hospitals, de la universitat, també de les institucions. Per tant, espai físic, tenim institucions i tenim també el suport de les empreses privades. Aquest és un exemple d'un projecte de suma, de sinergies, d'un projecte de gran abast, i com tots els projectes de gran abast, són projectes que cal sumar sinergies. Aquest és un projecte generador, evidentment, també de riquesa i també de llocs de treball. Un tema també important i més en aquest moment. Avui, jo no em vull allargar, simplement avui volem oferir, jo vull felicitar també els organitzadors d'aquesta segona jornada. Volem oferir un espai de trobada entre les institucions, les empreses i també els agents del coneixement i de la recerca per avançar en aquests projectes concrets, en aquests que deia abans, que no es quedin en cap calaix, sinó que puguin sortir a la llum i que es puguin desenvolupar i posar-se en el mercat. Crec que aquest projecte, que ja alguns van somiar, ja no és un somni, comença ja a ser una realitat de present, però el més important jo crec que és un projecte de present però de futur. I per tant, crec que aquest serà un projecte que generarà un enorme benefici, no només per al ciutadà, que evidentment el tindrà, sinó que serà un projecte on la biomedicina aconseguirà traslladar-se amb la millora del dia a dia, amb la millora de la qualitat de tothom. Per tant, vull agrair d'una forma molt especial, hi ha molta gent en aquesta sala que ha cregut en aquest projecte, i per tant jo com a alcaldessa d'aquesta ciutat em sento molt orgullosa d'aquest gran projecte de gran abast, que ha estat gràcies i ha començat a caminar gràcies a la implicació de tots, de les institucions, de les empreses, de les administracions, i per tant crec que és un projecte sens dubte d'èxit. Ara només ens queda que aquells projectes que us deia, no?, que podrien començar a sortir, necessiten també finançament, un tema cabdal. Per tant, avui aquí tindrem l'oportunitat de veure de quina forma aquest finançament necessari per tirar endavant grans projectes, podem comptar amb ell i que apostin per un projecte d'èxit, un projecte d'innovació, un projecte de futur. Moltes gràcies i donem per inaugurades aquestes jornades.